Són imatges de la nova exposició inaugurada al Centre Cultural. Per primer cop es reuneix en un mateix espai una gran representació de l'art terrassenc, des de finals del segle XIX i fins a l'actualitat. Una mostra amb 80 obres de la col·lecció privada de Jordi Planes. Una oportunitat única de fer un recorregut per la història de l'art de la ciutat i que es podrà visitar fins al proper 12 de gener. Bona nit. Amb aquesta imatge hem volgut obrir l'informatiu d'aquest divendres. Una jornada, però, que també ens ha deixat altres notícies destacades. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Aquest dissabte el Mercat de la Independència s'informarà sobre el projecte Malbarates o Aprofites. La campanya vol reflexionar sobre el malbaratament alimentari domèstic i donar consells sobre bones pràctiques per reduir el problema. Càritas Diocesana de Terrassa estrena nou local al centre de Sabadell. Des de la nova seu es coordinaran i gestionaran els principals tràmits de l'entitat a les parròquies del Vallès. Del 8 al 10 de novembre el recinte firal acollirà Terrassa de Vins. La fira tindrà diversos escenaris repartits per la ciutat on s'organitzaran diferents activitats com tas de vins o xerrades. El compte enrere per la quinzena mitja marató de Terrassa ja ha començat. Aquest divendres s'ha fet a l'Ajuntament la presentació oficial de la cursa atlètica per excel·lència a la nostra ciutat, on també s'ha fet la descoberta del cartell de la prova. Als esports ampliarem aquesta notícia en un bloc esportiu, on també repassarem l'última hora del partit que enfrontarà el Terrassa Futbol Club amb el Palamós i que està marcat per les baixes que tenen tots dos equips. L'alcalde de Terrassa demana una nova llei d'hisendes locals. Jordi Ballart ho considera bàsic per millorar el finançament dels ajuntaments. Així ho ha explicat avui per una reunió amb el president de la Federació de Municipis de Catalunya, Xavier Amor. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, s'ha reunit aquest divendres a l'Ajuntament amb el president de la Federació de Municipis de Catalunya, Xavier Amor. Durant la trobada s'han tractat diversos temes de l'àmbit municipalista. Ballart ha demanat al govern de la Generalitat que enllesteixi una nova llei d'hisendes locals, necessària, ha dit, per garantir el finançament dels ajuntaments. En aquest sentit, Amor ha dit que la llei ha de procurar que els ens locals puguin oferir adequadament i amb qualitat els serveis als ciutadans. Des de la Federació també es creu necessari que la nova llei hagi de fixar una participació dels ajuntaments en els ingressos de la Generalitat per tal d'assegurar una estabilitat a les finances locals. Tant Ballart com Amor han coincidit en queixar-se que en el debat del finançament autonòmic gairebé mai s'esmenti la situació del finançament local, que es troben, dit, en una greu situació. Aquest problema, ha afegit Ballart, no és tant una qüestió de diners com si de justícia. L'alcalde ha recordat que els pressupostos dels ens locals pràcticament no han augmentat els darrers 20 anys, però sí les competències i els serveis que han de gestionar. Uns serveis, conclou Ballart, que són els que estan més a prop dels ciutadans. I demà arriba a Terrassa la campanya Malbarates o Aprofites. La iniciativa vol fer reflexionar sobre el malbaratament d'aliments. Aquest dissabte, el Mercat de la Independència acollirà un punt d'informació sobre aquest tema. La intenció és donar consells i idees sobre les bones pràctiques i el consum responsable. A més, també es recolliran les propostes dels visitants. La campanya té dos objectius. D'una banda, reduir la generació de residus i de l'altra, aprofitar els aliments en perfecte estat per ajudar les famílies amb més necessitats. I Càritas Terrassa ha inaugurat nova seu a Sabadell. L'oficina s'encarregarà de coordinar la feina de l'entitat al Vallès Oriental i Occidental. Més d'un centenar de parròquies entre les dues comarques. Vale. La institució religiosa Càritas Diocesana de Terrassa estrena nou local al centre de Sabadell, des d'on es coordinaran i gestionaran els principals tràmits de les 119 càritas locals de les parròquies de les dues comarques del Vallès. Aquest dijous, i amb l'assistència de les principals autoritats eclesiàstiques i de l'Ajuntament de Sabadell, l'entitat de suport a les persones amb pocs recursos ha fet pública la renovació del que havia estat seu de la Santíssima Trinitat. Cada parròquia, cada punt de Càritas és on s'atendrà a les persones, és a dir, per estar al seu costat, per estar a prop, sinó que des d'aquí doncs, tots els temes doncs, més jurídics, els temes doncs, de preparar doncs, aquells informes de les negociacions amb les administracions, tot això és el que Càritas Diocesana doncs, portarà endavant.
Si un dia no hi ha necessitats materials, Càritas continuarà existint i actuant, perquè sempre hi haurà noves pobreses, noves necessitats, i perquè sempre caldrà, doncs, jo diria, motivar i reforçar aquest amor de Déu viscut i compartit entre nosaltres, que s'ha de fer present al món i que ha de renovar, ha de ser la força renovadora de la humanitat. La nova seu de Càritas, que coordinarà millor el treball en xarxa de la resta dels seus locals, es troba al carrer Zurbano de la cocapital del Vallès Occidental. I facilitar l'accés a l'habitatge dels ciutadans. Aquest és l'objectiu pel que treballa la Fundació Nou Lloc. L'entitat de Sabadell entregarà 20 pisos edificats a la seu d'Urgell, una promoció que ha pogut fer realitat gràcies al suport de la banca Ètica. A finals de febrer, la Fundació Sabadellenca Nou Lloc entregarà 20 habitatges de lloguer social que aquests dies estan acabant de construir a la seu d'Urgell. Es tracta de la tercera promoció dels últims 5 anys que l'entitat posa al mercat. L'objectiu és facilitar l'accés a l'habitatge independentment de la situació econòmica i social dels ciutadans. Jo penso que el lloguer és una altra de les alternatives que hauríem d'alguna manera de potenciar, i des de la Fundació veiem amb molt bons ulls, perquè és un mitjà de donar accés a l'habitatge a molts ciutadans que no necessàriament passen per una compra o perquè no poden comprar, però realment volen la llibertat de poder viure en un entorn, doncs, que sigui seu, que puguin desenvolupar el seu pla de vida. Després de les retallades en les subvencions i ajuts de l'Estat, la Fundació ha pogut fer front al projecte gràcies a la col·laboració de la banca Ètica, que també coincideix amb la sostenibilitat del projecte. Nosaltres, amb el Triodos Bank, ens hem sentit molt còmodes per la coincidència de valors. Vull dir, són una gent que valoren molt l'aspecte social, són unes persones que valoren molt tot el respecte al medi ambient, tot el que hem fet, respecten molt, per exemple, la geobiologia, l'accessibilitat. Aleshores, ens han financiat una promoció que havia de tenir un equilibri financer respecte al retorn dels préstecs que ens han fet per poder-ho fer, i també han valorat molt la capacitat de gestió de sales, la gestora que fa l'edifici. La promoció d'habitatge social de la seu d'Urgell consta de 60 pisos, 20 dels quals han estat adquirits per Nou Lloc gràcies al finançament de Triodos Bank. La Fundació entregarà els 20 habitatges a llogaters que mai pagaran més del 30% del seu sou. Els inquilins disposaran de 60 metres quadrats repartits en dues habitacions, la cuina, el safareig i el garatge, tot plegat per uns 450 euros al mes. I avui s'han viscut moments de tensió a les portes de Panrico, a Santa Perpètua. Aquest matí hi ha hagut un enfrontament entre Mossos d'Esquadra i treballadors de la planta. Cap a les 7, agents antiavalots s'han desplegat a les portes de la fàbrica. Un cop allà, han procedit a desbloquejar els accessos al recinte. Els incidents s'han saldat amb 3 ferits lleus, 2 d'ells han estat traslladats a l'Hospital de Mollet, segons ha informat el sistema d'emergències mèdiques. La policia, en canvi, nega haver-hi fet cap càrrega. Asseguren, a més, que no s'ha fet servir la força. Avui és el 5è dia de vaga en aquesta planta de la companyia a Santa Perpètua. I la Generalitat vol fomentar les polítiques municipals de reciclatge. Per fer-ho, el govern estudia diferents mesures, entre elles incrementar el cànon que cobra els ajuntaments per portar la brossa als abocadors. La Generalitat vol multiplicar per 3 el cànon que cobra els ajuntaments per portar la brossa als abocadors i potenciar d'aquesta manera les polítiques municipals de reciclatge. La decisió coincideix amb la caiguda de la generació de residus a nivells de fa 10 anys. Es començarà a aplicar l'any que ve i es passarà dels 12 euros per tona actuals a una xifra d'entre 30 i 50. I això vol dir que hem de transformar, que anar a l'abocador cada cop sigui més car. I anirem incrementant els cànons que van a l'abocador. No pot ser que sigui car anar a reciclar, no? I d'acord amb la tònica europea hem d'anar encarint i anar limitant i anar prohibint el que vagi a l'abocador per aprofitar-ho tot. A la regió metropolitana de Barcelona el 2012 es van recollir gairebé un 7% menys de brossa. La comarca del Garraf és la que en va generar més, mentre que la de Vallès Occidental la que menys. Destaca la caiguda de la recollida del paper i cartró d'un 22%. La causa, segons l'AMB, són els robatoris, pels quals l'any passat es van posar més de 1.000 denúncies.
Més coses. Mútua de Terrassa ha organitzat avui una jornada sobre proctologia. Una sessió de caràcter teòric i pràctic sobre l'aplicació del làser en aquesta especialitat. El director tècnic de la unitat, el doctor Manuel Álvarez, i el cap de servei de cirurgia de Mútua, el doctor Enrique Veloso, han inaugurat la jornada. A continuació, el reconegut doctor alemany, Thomas Deska, ha impartit 5 tallers pràctics. La novetat d'aquestes tècniques amb làser és que el tractament no requereix cures posteriors. Així s'evita el risc de produir incontinència en els pacients. Aún así están feos, pero eso solo habla que bien de su trabajo. I de Mútua a l'Hospital de Terrassa. I és que el centre sanitari ha acollit la primera jornada sobre salut integrativa. Ho ha fet sota el lema Sumant cap al futur. Diferents especialistes s'han ofert un nou enfoc de les malalties on poden confluir teràpies convencionals i també alternatives. I és que un dels objectius de la jornada és promoure teràpies complementàries a la sanitat pública. A les ponències s'ha parlat d'alimentació saludable, de l'acupuntura o bé de la teràpia energètica amb pacients oncològics. També s'han fet tallers sobre meditació plena o alimentació. En el cos hi ha un cos físic. Aquest és un cos proteic, és conseqüència de la activitat de la... I com sempre, temps ara per fer un repàs a l'actualitat esportiva, un repàs que ens facilita, com és habitual, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, què tal? Avui em sembla que en futbol, perquè tenim un Terrassa Palamós força interessant, tot i que ens explicaràs que hi ha moltes baixes als dos equips, però em sembla que obrim amb atletisme i amb la cita obligada, no?, aquí a Terrassa, que és la mitja marató. Sí, evidentment, és la prova atlètica per excel·lència, aquesta mitja marató. Ja vam parlar fa unes setmanes que ja s'havia començat a obrir les inscripcions, que hi havia un pla estratègic, però avui faltava aquella part que tothom espera, no?, quin és el cartell. La presentació, el cartell i demés. De la cursa. I s'ha fet aquest divendres, tot i que encara falten més de 3 mesos, la prova és el 26 de gener, aquest divendres s'ha fet la presentació oficial d'aquesta 15a edició de la mitja marató de Terrassa i novena Sant i Centelles. A més, com hem comentat, s'ha fet la descoberta del cartell de la cursa i s'ha detallat el pla estratègic per als propers 3 anys. Nacho Cáceres és aquest any el protagonista del cartell de la 15a mitja marató de Terrassa i novena Sant i Centelles, obra del fotògraf terrassenc Jordi Canyamires. Aquest divendres s'ha fet a l'Ajuntament la presentació oficial de la prova, que tindrà lloc el 26 de gener de l'any vinent, que pretén anar molt més enllà d'una cita esportiva. Així, almenys, ho han volgut transmetre l'alcalde Jordi Ballart i el president de l'Associació Esportiva Mitja Marató, David Otero, quan s'ha detallat el pla estratègic de la cursa per als propers 3 anys, començant per l'augment del nombre d'inscripcions que preveu l'organització, ja en aquesta 15a edició. Per tant, estem ja preparats per assumir la participació de 5.000 persones. La Mitja Marató és de tots. No és d'una entitat que es diu Associació Esportiva Mitja Marató, és de tots. És del primer ciutadà fins a l'últim ciutadà. Per tant, ens hem de sentir orgullosos de l'èxit i quan tinguem moments de tristesa hem de patir també les conseqüències que genera el fet de que hem de superar-nos per crear una activitat plural i ciutadana de primer ordre. És una activitat que ha anat creixent els últims anys, és una activitat doncs, que s'ha convertit en una de les activitats de més prestigi i de més participació a Catalunya i també és un dels esdeveniments doncs, que ens projecten la nostra ciutat a l'exterior, la nostra ciutat al món de l'esport, i ho hem dit moltes vegades, no només és competir, no només és guanyar o perdre, sinó doncs, que darrere l'esport hi ha valors, hi ha salut, hi ha cohesió social, hi ha solidaritat i en definitiva doncs, ens ajuda també a ser millors ciutadans. L'organització ja ha cursat la invitació a atletes de primer nivell com Carles Castillejo, el mateix Nacho Cáceres, Roger Roca, Rafa Iglesias i l'agarenc Jaume Leiva. Pel que fa al recorregut, un canvi en l'arribada, ja que aquesta serà el mateix passeig 22 de juliol i no dins del Parc del Nord. Un any més, la mitja tindrà la seva vessant solidària. Les persones que acreditin estar en situació d'atur tindran un descompte del 50%. Hi haurà també recollida d'aliments i un curset de primers auxilis per als membres de l'organització. L'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa ha demanat al consistori un reconeixement per a la figura de Josep Planes, un dels atletes agarencs més brillants, que als anys 30 es va proclamar campió d'Espanya de marxa atlètica.
També hi ha previst organitzar un parc turístic i una fira per als comerciants del passeig del 22 de juliol, el mateix dia de la cursa. Dues propostes per reactivar econòmicament la ciutat. I en futbol, el Terrassa està sota mínims per rebre diumenge el Palamós. Els dos últims jugadors en caure lesionats són els davanters Juancho i Pedro García. Aquest últim, el màxim golejador de l'equip, estarà de baixa entre 2 i 3 mesos. Tot i aquest hàndicap, els de Miqui Garrillo busquen la victòria davant un rival que també vindrà amb moltes absències. Terrassa Futbol Club i Palamós es veuen les cares aquest diumenge a l'Olímpic en un partit marcat per les nombroses baixes que presenten tots dos equips. Miqui Carrillo continua amb l'infermeria bastant plena amb els defenses Edil i Oriol Dot, el migcampista Ivan Álvarez i el davanter Marc Vilajosana. Però la sort no està de cara dels agarencs, que veuen com perden dos jugadors més. Juancho, amb un trencament de 3 centímetres al psoes, estarà 4 setmanes de baixa. Però la pitjor part se l'ha emportat el golejador de l'equip, Pedro García, que en l'entrenament d'aquest dijous s'ha trencat el 5è metatarsià del peu esquerre. Estarà de baixa entre 2 i 3 mesos. El panorama és igual a pitjor a les files del Palamós, que només compta amb 14 jugadors del primer equip per viatjar a Terrassa. La crisi institucional que viu el club de la Costa Brava, que ha comportat fins i tot un canvi a la presidència, va provocar la marxa d'alguns jugadors. A més, Mike Molís i Cristian Benzal s'han lesionat de gravetat, el primer en el partit de Copa Catalunya contra el Figueres i el segon en la darrera jornada de Lliga davant la Rapitenca. Un enfrontament que va acabar amb victòria empordanesa per 2-1. El temps de recuperació dels dos jugadors s'estima entre 5 i 6 mesos. Tot i que esportivament el Palamós no ho està fent del tot malament, ocupant una tranquil·litzadora 8a posició, el Terrassa ha de sobreposar-se a aquestes absències i recuperar el camí de la victòria. Un triomf dels de Carrillo, que són 5ens en la classificació, els podria posar de nou en llocs de play-off en funció del que facin Cornellà i Escó aquesta jornada. El partit a l'Olímpic començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per David Jorge Conejo Rodríguez. Si ahir parlàvem del debut de l'equip masculí de waterpolo del club en Natació Terrassa, ho farà a la piscina de l'Atlètic en Barceloneta, el femení ho farà aquest dissabte rebent a l'àrea olímpica el club en Natació Rubí. Tot i que les rubinenques tornen aquesta temporada a la màxima categoria del waterpolo estatal, el tècnic de natació, Xavi Pérez, adverteix del perill del seu rival. I és que les agarenques només juguen 4 partits a casa durant la primera volta i els punts a la seva piscina són molt importants de cara a aconseguir la classificació per la Copa de la Reina al final de la primera fase del campionat. D'aquí la importància de sumar la primera victòria en el seu debut. Maribel Cuesta és l'única baixa a les files de natació de cara a rebre el Rubí. Així ha definit el tècnic terrassenc el seu propi rival. Tot i que ve de primera i ens podem pensar que és un equip dèbil, tot el contrari, s'han reforçat bé, serà un equip difícil. A més, les enganxarem en un moment en què elles estaran especialment il·lusionades en el debut a la Divisió d'Honor i jo crec que ens costarà molt treure el partit endavant. Haurem d'esforçar-nos molt, ja portem dies preparant aquest partit i jo crec que serà un partit igualat que es pot decantar per qualsevol de les dues bandes. Més coses. Els escacs van tenir ja fa uns anys el seu moment àlgid amb la presència de fins a 4 clubs agarencs. Un dels que sobreviuen, el Bharat, fa un pas endavant i organitza el primer Obert Internacional d'Escacs. Comença aquesta nit i s'allargarà fins al desembre. Els aficionats als escacs tenen una bona oportunitat de mostrar el seu talent. El Bharat organitza el primer Obert Internacional que es disputarà cada divendres fins al dia 12 de desembre. Avui serà la primera jornada. Per una qüestió d'espai, el torneig no s'organitzarà a la seu del club, a la Societat Coral Els Amics, sinó al centre parroquial Santa Creu, al carrer Pere de Fices 25, al barri de Sant Pere. La competició, que comptarà amb un àrbitre amb llicència internacional, està oberta a tots els jugadors federats i és vàlid per al rànquing ELO de la Federació Catalana, Espanyola i Internacional. De moment ja s'han inscrit una 40a de participants, procedents en la seva majoria de clubs de la ciutat i de la comarca. L'objectiu no és un altre que revitalitzar els escacs a Terrassa, en el millor moment de la història del Bharat. I bé, ara han passat 18 anys, estem en el millor moment tant institucional com esportiu, hem assolit diversos ascensos en diversos anys, i com que la gent està animada i tot la gent té ganes de treballar i tot això, doncs hem decidit fer un pas endavant i organitzar aquest primer Obert Internacional. Té l'objectiu de ser un cop de puny per revitalitzar un esport que havia estat un esport gran
a la plaça de Terrassa, no? Segurament, doncs, fruit de la crisi econòmica i també alguna crisi potser de l'esport, ha baixat aquesta activitat que pensem que, per l'altra part, que és molt interessant i molt educativa, també molt formativa, sobretot en les primeres edats. A més, la inscripció té un preu molt assequible, ja que és de només 6 euros. D'aquí que l'hagin batejat com un torneig anticrisi. Els guanyadors tindran premis subministrats per establiments comercials de la ciutat, com Talló, Milà Paloma i l'Hotel La Mola. Doncs bé, parlar d'escacs per acabar aquest bloc esportiu d'aquest divendres, Òscar, però deixa'm que faci una petita ressenya d'una cita important que hi ha demà a la nostra ciutat. Aquest dissabte, a Can Jofresa es disputen els 100 quilòmetres internacionals d'atletisme. Sempre venen corredors d'ultrafons de tot l'estat a córrer, i hi ha proves de 100 quilòmetres, de 50 quilòmetres i ja de cara al circuit activa de 10, de 5 i de quilòmetre i mig pels més petits. 100 quilòmetres són molts quilòmetres. 100 quilòmetres en pista, sí. Comencen a les 7 del matí a córrer, és a dir, que demà qui vulgui donar ànims a la sortida s'han de llevar una miqueta d'horeta, a les 7 del matí comencen a córrer. Déu-n'hi-do. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies i que tinguis un bon cap de setmana. Igualment. Fins dilluns. Vinga, fins dilluns. Adéu. Els aficionats al món del vi estan d'enhorabona. Del 8 al 10 de novembre, la ciutat acollirà la primera Fira Terrassa de Vins. El recinte firal reunirà una àmplia mostra amb 40 cellers i més de 20 restaurants. El tast d'un priorat del 2012 ha marcat, com no podia ser d'una altra manera, la presentació de la primera edició de la Fira Terrassa de Vins. Una aposta conjunta del Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, Publitesa i l'Ajuntament, per apropar el món del vi al públic en general i convertir la ciutat en un referent en el sector. Del 8 al 10 de novembre, el recinte firal acollirà la mostra de vins i gastronomia, acte central de la proposta. El vi, pensem que ha d'estar a l'abast de tothom, i la seva comprensió i el poder-lo gaudir i el poder, doncs, comprendre que hi ha darrere de l'elaboració, del tast i darrere de tot el que és el concepte del vi en si, entenem que ha d'arribar amb un missatge molt clar i molt entenedor. I aquest és un dels objectius que hem intentat, doncs, recolzar molt en aquest projecte. Bé, ens falta una DO perquè estigui representada catalana. Ja hi ha DOs de fora de Catalunya que també seran representades, però clar, ens estem trobant que les bodegues petites, doncs, la gent encara està fent l'embarema, ho està fent tot, no? Al final, doncs, crec que, doncs, l'aforament que tenim previst, que siguin uns 40 estants de bodegues i uns 20 restaurants, doncs, ho acabarem assolint. Per 6 euros es podrà adquirir una copa Riedel i 3 tiquets per tastar vins amb DO catalanes i de l'Estat. Enòlegs dels cellers participants i reconeguts sommeliers hi conduiran xerrades, sessions de tast i fins i tot d'iniciació als sentits per a infants. Terrassa de Vins sortirà del recinte firal amb activitats paral·leles que barregen el món del vi amb l'òpera, el jazz, el teatre o la moda. Així, el Teatre Principal, la Masia Freixa o la Nova Jascava també en seran escenaris. Terrassa de Vins, però, ha avançat algunes propostes a l'octubre. Aquest cap de setmana, l'enginyer químic i enòleg Raül Bobet oferirà una xerrada al NACTEC divendres a les 8 del vespre. Mentre que dissabte, a la mateixa hora, el Teatre Principal acollirà Òperes i Vi, de la mà del periodista Marcel Gorgori. I ho veiem amb començar l'informatiu d'avui, un recorregut per la història de l'art a Terrassa. Aquesta és la proposta que ens ofereix la nova exposició inaugurada al Centre Cultural. Una mostra amb 80 obres de diferents artistes locals procedents de la col·lecció privada de Jordi Planas. El Centre Cultural acull l'exposició L'Art Terrassa, els noms propis, una mostra que treu a la llum una part de la col·lecció de pintura catalana de l'empresari Jordi Planas, considerada una de les més representatives de l'art local. L'exposició s'ha inaugurat aquest dijous al vespre i es podrà visitar al Centre Cultural fins al 12 de gener de 2014. Estructurada en tres grans blocs, el recull se centra en l'art vinculat a Terrassa, el realitzat des de finals del segle XIX fins a l'actualitat. L'exposició pretén ser una sociologia de l'art terrassenc, de l'evolució artística de la ciutat. El doctor en Història de l'Art i comissari de l'exposició, Miquel Àngel Codes, ha seleccionat curosament 80 quadres d'un conjunt d'unes 800 obres. Totes elles han estat agrupades segons el moment històric al qual pertanyen i es classifiquen amb la Florida, des de finals del segle XIX fins a la Guerra Civil, postguerra i primers signes de renovació, i segona meitat del segle XX fins avui. Seguint la voluntat de Jordi Planas de constituir una col·lecció prou àmplia i representativa,
El comissari de l'exposició ha seleccionat obres de 48 artistes per plasmar aquest llarg període d'art a la ciutat. Doncs som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb l'exposició El so del silenci, una mostra de l'Associació d'Artistes Visuals de Terrassa que es pot visitar a la seu dels Amics de les Arts. Nosaltres ho deixem aquí, serà fins dilluns a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.